Oscar, ¿ves un guío por aquí o...? S'arregla tot. Coreografia, presentació meva. Bueno, perquè presentació de l'Agapito Fernández. Anunci de Rastre. Som boira baixar i ara anem a actuar. Dentro de ti hay una estrella, si lo deseas, brillará. Dentro de ti hay una estrella, si lo deseas, brillará. Molt bé, moltes gràcies. Us deixem amb el magnífic ballet de Pedregada d'Estrelles.